Des de que el dissenyador italià Giorgetto Giugiaro va dissenyar el primer Golf l'any 1973, el compacte de Wolfsburg s'ha convertit en el rei i en la referència del segment C. I malgrat els intents de tota la competència per destronar aquesta llegenda del motor, el Golf s'ha sabut reinventar al llarg de 7 generacions, mantenint viva l'essència i la personalitat d'aquest model, tot i els avenços tècnics, estètics, tecnològics dels darrers 50 anys. En aquest cas, Volkswagen ha volgut anar un pas més enllà, dotant el seu icònic model compacte d'una estètica de tall familiar, a la qual anomenen Variant, que permet un maleter més diàfan, de 605 litres ampliables fins als 1.620 en cas de recolzar els seients posteriors, i unes dimensions compactes. Sí, compactes, perquè fa només 4,6 metres de llarg, 1,8 metres d'ample i poc més d'1,5 metres d'alt. I el que probablement és més important és que aquesta variant familiar manté ben viva l'essència i l'estètica del Golf convencional. Existeix un tipus de comprador, generalment joves famílies europees aficionades a l'esport, que a banda d'espai també busquen poder gaudir de les seves aficions, pot ser esquiant, en bicicleta, sortir a córrer o senzillament passejades en família. Pensant en aquest segment de compradors, Volkswagen ha preparat el Golf Variant All-Track. És un vehicle dotat de tracció total en totes les seves versions. A més de ser 20 mil·límetres més elevat que el model convencional, està dotat d'uns protectors de plàstics en els passos de rodes i en els baixos que serveixen per protegir el nostre vehicle en cas d'incidir en aquelles pistes fora de l'asfalt. La nostra unitat de proves equipa el motor 2.0 TDI de 4 cilindres que eroga 184 cavalls i ofereix un parell de 350 Nm. Molt ben aprofitable, certament, des de la zona baixa del tacòmetre. Aquesta és, de fet, la versió més potent que comercialitzen la marca de Wolfsburg per al seu Golf Variant All-Track. Aquesta versió més potent només pot anar associada al canvi automatitzat DSG de 6 velocitats i doble embragatge, banyat amb oli. Igual d'important que el motor és el fet que aquesta versió prestacional madira de sèrie amb el sistema de tracció total 4Motion, un sistema ideat per Volkswagen que utilitza el diferencial Haldex de 5ª generació. Per tant, aquest sistema Haldex, quan detecta la pèrdua de tracció de les rodes davanteres, és capaç d'enviar aparell a les rodes de darrere per a superar objectes com podria ser el fang, el gel, un terra nevat, un terra relliscós, com avui, que està plovent una mica. I a més, aquest cotxe ens permetrà seleccionar diversos sistemes de conducció. Eco, per estalviar benzina, confort, normal, sport, individual i off-road. Si bé pràcticament tots aquests sistemes de conducció es troben disponibles en altres vehicles de la marca, sorprèn la novetat de la inclusió d'un sistema off-road per un Golf, que modifica la resposta del motor i el funcionament de la direcció assistida. Encara és més sorprenent que, si seleccionem aquest mode de conducció muntanyenca, el Golf Variant All-Track 4Motion, que és el nom complet del vehicle, ens ofereixi la possibilitat de fer servir un sistema de control de descens. El saber fer del Volkswagen Golf a les carreteres, a les autovies i a les autopistes és ben llegendari. Aquesta versió, però, és una variant all-track. Per tant, volem descobrir el seu comportament dinàmic fora de l'asfalt. Si és una variant all-track, bé haurem de provar el seu comportament off-road, oi? Doncs anem a provar una mica com funciona el nou Golf Variant All-Track en una petita pista. És un cotxe que, gràcies a la tracció a les 4 rodes, aconseguim una màxima estabilitat i el seu guiat sobre la pista, gràcies a la seva direcció, és molt precís. Podem passar petites irregularitats amb molta seguretat, gràcies al trat de la suspensió i malgrat les llandes de 17 que portem, 17 polzades que portem. Podeu veure, es comporta amb naturalitat sobre una pista. I és molt dir, estem parlant d'un Golf. Mateix xassís que qualsevol unitat de carrer, qualsevol Golf GTI o Golf R, que mai ficaríem en una pista d'aquestes característiques, podem utilitzar per realitzar sortides de l'asfalt de forma continuada i amb tota la seguretat del món. Acabem de trobar un petit obstacle. La veritat és que no les tinc totes. No sé si el cotxe serà capaç de superar-lo. Ho intentarem no fer mal al cotxe. Si ho veiem molt complicat, tirarem enrere. Però anem a provar les seves qualitats.
acabem de patinar, no les tenia totes. Pensa que vaig amb un Golf. Som-hi! Aquí sembla que està una mica més eixut i rellisca una mica menys. Sembla. Li dono una mica de gas. En les imatges no s'aprecia del tot, però aquest terra es desfà, o sigui, és lava. Sembla com si estiguem circulant en neu. Neu. Pitjor que la neu. Hem baixat, ha sigut complicat, Hi ha hagut un moment perquè les rodes, no sé si es pot apreciar en algun moment, estan absolutament plenes de fang, rellisca moltíssim, perd la tracció amb molta facilitat, però la veritat és que m'ha acabat de convèncer el sistema automàtic de descens i el sistema off-road m'ha tret realment en un problema, en una situació delicada en la qual he hagut de contravolantejar a cantó i cantó com un boig, però ell sol ha sabut baixar i m'ha portat amb seguretat fins a una zona que ja no està plena de fang, que ja és una zona bastant segura. Seguirem veient com funciona. Doncs bé, ara mateix us ensenyarem, després d'haver superat tots els inconvenients que hem passat un quilòmetre enrere, com funciona el control de descens. Tinc el peu sobre el fre, el deixaré anar i ell sol anirà a poc deixant-me baixar, controlant la tracció i en tot moment mantenint les 4 rodes sobre la pista. Doncs bé, estem provant una mica en conducció dinàmica després de la prova off-road i la veritat és que el Golf aquí, per molt variant i all-track que sigui, es comporta com un Golf. S'ha de comportar en una carretera revirada que, si més no, és on el Golf s'hauria de trobar en el seu hàbitat natural. Tracciona molt bé, és ràpid, té inèrcies, però són molt fàcilment controlables i gràcies a la tracció total és molt segur. Mengem molt bé amb revolts, entra de seguida i no es nota gens ni subvirador ni sobrevirador. En aquest sentit, el diferencial i l'electrònica fan una feina realment excel·lent. I la caixa de canvis DSG de 6 velocitats marida perfectament amb el motor i amb la resta de la plataforma del vehicle, realitzant, de fet, una gran tasca d'enginyeria i convertint aquest Golf en un cotxe realment fàcil, divertit, interessant, un molt bon cotxe de conduir, que ens aconseguirà treure un somriure, que podrem portar tota la família, que ens permetrà fins i tot fer petites excursions off-road. És una màquina molt completa, molt polivalent, si hi ha un adjectiu que el caracteritza és polivalència, i que a més serà una màquina que ens durarà realment molt de temps i ens donarà moltes alegries. Doncs bé, ja hem acabat la nostra prova dinàmica, la nostra prova off-road, i hem vist el funcionament d'aquest Golf, i realment és un cotxe que, si hi ha un adjectiu que el defineix a la perfecció, és el de polivalent. És un cotxe que et garanteix confort, és un cotxe familiar, amb vocació familiar, i és un cotxe que permetrà gaudir al volant. Ara bé, hi haurà alguns aspectes que ens han agradat més i d'altres que ens han agradat menys. El que més ens ha agradat, en aquest sentit d'aquest Volkswagen Golf All-Track Variant, ha sigut el seu control de descensos, que realment ens ha tret d'una situació una mica apurada, també el seu comportament dinàmic i potser també una mica la seva capacitat off-road, superior al que jo m'esperava en un Golf, que no m'agrada. El disseny és una cosa personal, però és una cosa que, sota el meu punt de vista, ja està un pèl vist. En segon lloc, tampoc m'ha agradat l'habitacle i la disponibilitat de les places posteriors, una mica estretes, si volem encabir-hi, per exemple, 3 cadiretes d'infants. En definitiva, el Volkswagen Golf Variant All-Track és un cotxe que ens ha agradat. El seu funcionament amb el canvi d'ESG, les seves capacitats off-road, realment sorprenents per tractar-se d'un cotxe compacte, fan d'ell una opció molt interessant al mercat. Segurament i probablement, dintre del seu segment, la més racional, la més potent i probablement la més pràctica.